Una vegada més, l'alimentació saludable a les veus del matí amb Clàudia Presas, la nostra nutricionista. Molt bon dia, Clàudia. Molt bon dia, Mercè, com estem? Doncs mira, posant damunt de la taula un altre dels temes que poden interessar-nos i molt, com és l'alimentació intuïtiva versus el menjar conscient. Sí, són dos temes que m'apassionen i que tenen molt a veure. Avui parlarem d'això, però ja veureu que no són ben bé el mateix. Doncs comencem parlant o definint una miqueta què és l'alimentació intuïtiva, si et sembla. Sí, al final l'alimentació intuïtiva és aquesta integració entre el cos, la ment i l'emoció i el pensament racional. És a dir, és una mica una barreja del sentir i l'entendre totes aquestes parts nostres. Menjar de manera intuïtiva al final satisfà les nostres demandes físiques i emocionals i acaba cuidant la nostra salut tant física com mental com social, amb aquest respecte i amb aquesta compassió. Moltes persones pregunten a vegades si aquesta alimentació intuïtiva acaba servint per perdre pes. I la veritat és que l'alimentació intuïtiva no té com a propòsit el perdre pes. De fet, si aquest és l'objectiu, a vegades podria ser un obstacle per connectar aquestes necessitats del cos i la ment. I pot ser una barrera per acabar aprenent realment a menjar de manera intuïtiva. Sí que és veritat que algunes persones poden experimentar canvis en la seva composició corporal pel fet de que s'acaba millorant el comportament alimentari, però sense que això sigui com el propòsit i l'objectiu principal d'aquesta pràctica, ni molt menys. Quin seria, doncs, el primer pas per començar a practicar aquesta alimentació intuïtiva? El primer pas seria sintonitzar les sensacions de gana i sacietat. És a dir, per connectar aquestes sensacions de gana és important conèixer bé la gana biològica, que seria la gana de l'estómac, parlant amb xapa. Llavors, l'estómac, per exemple, tindria aquesta sensació de buidor, faria soroll, la gola, l'esòfag, hi hauria una petita molèstia, hi hauria com una petita pressió. La ment, quan té gana, a vegades té mareig, a vegades té mal de cap, a vegades hi ha com dificultat per concentrar-se. L'humor, de fet, també pot canviar molt. A vegades veiem persones que s'irriten moltíssim quan tenen gana, o els infants, per exemple. A nivell d'energia, l'energia baixa i també pot haver-hi com una somnolència, no? Però cada persona al final ha d'acabar detectant una miqueta quines són les seves senyals, perquè no per totes les persones és el mateix. Llavors, a la consulta de nutrició també el que es treballa és quines eines podem agafar, podem abarcar per detectar aquesta gana, per detectar aquesta sacietat, i també podem conèixer els diferents tipus de gana perquè ens sigui més fàcil de detectar on ens situem, no? En aquell moment. És important també tenir com present que les persones amb certes patologies o amb certs estats fisiològics també es veu modificat aquestes senyals de gana i sacietat. Llavors és important tenir en compte que això pot passar i s'ha de tenir en compte aquest pensament més racional. Hi hauria un segon pas? Sí, el segon pas seria el trencar amb la mentalitat de la dieta, com vam parlar en el capítol anterior. El fer dieta ens allunya de la pràctica alimentària intuïtiva. És a dir, deixar de banda aquestes creences, aquesta mentalitat de dieta, aquesta necessitat i únic objectiu de pèrdua de pes. Tot això no ens ajuda. Llavors, aquesta forma amable, respectuosa, intuïtiva que té aquest tipus d'alimentació no va gens de la mà amb la mentalitat de la dieta. Llavors, per trencar una miqueta amb aquesta mentalitat dieta, que de fet trobareu molta més informació en el capítol que vam parlar sobre això, però per refrescar una miqueta seria evitar la pèrdua de pes, que no sigui únic objectiu pèrdua de pes a la consulta, deixar d'etiquetar els aliments com a bons i com a dolents, menjar
gaudint, deixar de compensar, estar convençuda que realment les dietes no funcionen, les dietes per perdre pes no funcionen i són perjudicials, i cultivar sobretot l'autocompassió, que és una paraula que a vegades no tenim gaire per mà, i és al final aquesta capacitat de respectar-nos, de ser compassives amb nosaltres mateixes, i encara que es realitzin a vegades accions equivocades o que hi hagi una certa crítica, és fer tot el contrari, no? Deixar de criticar-nos, admetre també aquesta vulnerabilitat per aprendre de l'experiència que s'ha viscut i tirar endavant. No sé si encara hauríem de tenir en compte algun altre pas amb el que ens estàs comentant avui. El tercer punt seria regular les emocions, no? Tenir estratègies diferents al que és el menjar, perquè sovint el menjar emocional és freqüent en el dia a dia com a conducta, diguéssim, però no és algo dolent ni algo que hem d'evitar. De fet, a totes les cultures s'utilitza el menjar per celebrar, per agrair, per reconfortar a la persona. Llavors, és una cosa que hem també de normalitzar i abraçar, però sí que hem de tenir en compte diferents estratègies perquè aquesta no sigui la única. I quan es pot convertir en una conducta perjudicial? Quan el menjar es converteix en la millor eina, diguéssim, de gestió emocional, i s'utilitza com amb molta freqüència, diguéssim, que s'utilitza per calmar, per evadir, per sentir-te molt millor. Quan té com aquesta importància, en aquest cas, llavors sí que és necessari com que la persona acabi trobant altres maneres de regular les seves emocions, i per això sí que és molt important una altra figura, que no és la de nutricionista, sinó que és la figura de psicòleg i psicòloga experta o expert en alimentació, que això també és important, aquesta referència. I seria el mateix l'alimentació intuïtiva que el menjar conscient? Tenen moltes semblances, però no seria ben bé el mateix, perquè el menjar conscient o el mindful eating, que seria la paraulota en anglès, per dir-ho així, és una pràctica que posem com tots els sentits en l'acte de menjar, per ser conscients de què mengem, com mengem, quan i de quina manera, no? Inclús com ens sentim a nivell físic i emocional, i deixant una mica de banda aquest automatisme de menjar i ja ho he fet, ja està, perfecte. Com un checklist, no? Llavors, acaba sent una manera de menjar, el menjar conscient. I això té també molts beneficis, disfrutar del menjar, no només del menjar en si i dels sentits, sinó de tot el procés, és a dir, de la planificació, de la compra, de l'elaboració de cuinar, el fet de saborejar la textura, el gust, el color, d'observar, que tots els sentits estiguin com actius, no? De nou, escoltar aquestes senyals de gana i de sacietat, escoltar també aquests pensaments i aquestes emocions durant el menjar i com ens sentim després, no només durant. I per últim, doncs, aquesta capacitat de menjar més a poc ens ajuda a que aquest menjar conscient sigui molt més fàcil de fer, perquè acaba regulant també una mica les quantitats que necessita cada cos i en cada moment, perquè no sempre necessitem les quantitats concretes. A consulta és una pregunta molt freqüent de quanta quantitat he de menjar de pasta, d'arròs, de carn, de peix, d'ous, no? I sí que hi ha unes mesures generals, però al final hem d'escoltar molt aquesta part de gana i sacietat que ens diu el cos, perquè cada dia és diferent, cada persona és diferent, i sí que hi ha uns barems generals, però qui ho marca realment és el propi cos. Per anar tancant i acabant avui, Clàudia, no sé si ens podries dir quins són els passos bàsics de l'alimentació conscient. Seria, doncs, tenir un espai també i un moment de tranquil·litat per poder menjar, preparar una taula, preparar-ho de manera, doncs, amable, amb ganes, i evitar també una miqueta aquesta part més de distracció de tele, mòbil, tablets, tecnologies, no? I que l'entorn, doncs, sigui agradable a nivell de temperatura, de sons, no? Que sigui un espai
per tu i dedicat a tu i al gaudir amb aquesta alimentació. Que hi hagi l'espai doncs, per mastegar, per poder sentir aquests ritmes, aquestes sensacions i que sigui doncs, un espai de calma i de cures i no un espai de presses i de ja està fet. Doncs moltíssimes gràcies una vegada més per estar amb nosaltres, amb tota aquesta informació que tant ens pot aportar i que mica en mica hauríem d'anar integrant per al nostre benestar en general. Que si algú vol contactar amb tu, Clàudia, com ho podem fer? Doncs a través del correu electrònic claudiapreses.mdc@gmail.com o si no a través de la pàgina web claudiapreses.com. I les xarxes socials. També, a tot arreu em podeu trobar. Fantàstic, moltíssimes gràcies. Fins a la propera, bon dia. Adéu, bon dia.